i l'alcalde i a les mans de votació. Sí, aquí dalt veus el temps. No cal. L'Helena ens fa la votació i ja està. Sí? Arrenquem? Vinga, doncs bon dia a tots i totes. Hem convocat a una sessió extraordinària, si una miqueta urgent, podríem dir, perquè tenim, com haureu vist, el tercer punt és un tema que ens apreta bastant al calendari i que abans d'acabar el mes ha d'estar liquidat. Ho haguéssim fet a la tarda, però avui sí que per la de Sant Joan, doncs hem preferit fer-ho a primera hora i sí que tothom a partir d'aquí pugui fer ja la seva. Veureu que a l'ordre del dia hi hem incorporat 3 punts. El primer punt és la proposta d'acord plenari de presa de possessió del regidor, en aquest cas Antoni Pérez, que ens acompanya allà en substitució de la regidora Dolors Puerto Bonavida, la qual va renunciar de manera voluntària al seu càrrec. Entenent que és la substitució, per tant el Toni, un cop prengui Juli, prometi el càrrec, prengui possessió del càrrec de regidor, doncs passaria a ocupar el lloc de la Dolors Puerto amb les mateixes condicions, amb el mateix sistema de funcionament que portem fent fins ara i que venia fent ella, i per tant la substituiria el 100%. Dit això, Toni, ara et tocarà fer el teu acte de jurament en promesa, per tant, Helena, ens posem aquí mateix. Sí, perquè així potser queda gravat. Vols baixar per aquí? Espera. Però Helena... L'Helena et llegirà la fórmula de jurament de promesa. No? Sí. Sí? Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del carrer de regidor de l'Ajuntament de Riudecanyes, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Promet. Molt bé, doncs Toni, benvingut a l'Ajuntament de Riudecanyes com a regidor. Fem entrega del PIN distintiu de l'Ajuntament i et convidem a ocupar el teu lloc, que és la cadira que ens queda avui de... Endavant. Ara sí, ja tenim la taula per complet, no? Doncs seguim. El segon punt és donar compte de la resolució d'aprovació de la liquidació del pressupost 2024. Com sabeu tots, la liquidació del pressupost 2024 és aquell expedient que s'aprova per decret de l'alcaldia, que per tant després s'ha de donar compte al ple. Tots l'heu rebut. Jo el que sí intentaria destacar, potser una miqueta, i potser m'ajudareu per a Joan o Helena si és necessari, és m'agradaria fer incís aquesta vegada amb el tema del romanent. Veureu que ha sortit un romanent negatiu i això té una explicació. L'explicació és que va lligat a les subvencions que tenim concedides, però encara no tenim justificades i per tant ingressades, cobrades d'alguna manera. Què vol dir això? Que hem estat fent moltes obres, de moment, pagades a compte propi, no? avançant el pagament. Aquest any Diputació ha canviat el criteri a l'hora de comptabilitzar i de fer aquest exercici, aquest tancament, i això ens porta a aquest resultat que podríem dir negatiu. És certament negatiu, depèn de com ho mirem, certament hem fet la despesa de les obres i no hem rebut encara la subvenció. Com ens afecta això a nivell de funcionament, pressupostari o econòmic? Doncs ens afecta de manera temporal. Per què? Perquè aquestes subvencions evidentment les acabarem rebent un cop es justifiquin. Per tant, aquesta situació que es crea ara amb el romanent de tesoreria negatiu es revertirà en el moment en què es justifiquin les subvencions. Veureu que el següent punt és l'aprovació de la certificació final d'una de les obres que potser de manera important ens porta a aquesta situació, que és l'obra de la Badia, per exemple. L'obra de la Badia hi ha molts diners de subvenció, un percentatge molt alt, i que de moment l'estem avançant amb recursos propis, per tant, ens porta aquí. No sé, Helena o Pere Joan, tu tens números a punt que potser ens poden donar... Sí, és que és el que ja he resumit breument i llavors
subvencions, no?, que es tenim pendents de cobrar, i aquí hi ha un import de 365.000 euros de coses que ja estan fetes i pràcticament acabades, i en canvi ens deuen ja sigui la Diputació, l'ACA, la Generalitat, qui sigui. Llavors dius, clar, si compenses una cosa amb l'altra, al final dius, n'hi ha un romanent, de quedar un romanent d'uns 200.000 euros, que és més o menys la línia en la que ja estàvem. Doncs això, la simplificació, i per donar-nos a costat, també la necessitat d'estirar de la línia de crèdit que teníem per poder anar fent front en totes aquestes despeses. I tot això es reflecteix en un romanent negatiu. No hi ha massa cosa més. No sé, a veure si vols afegir alguna cosa. Finalment, és que estan mirant aquí, hi havia diverses despeses del POU, suposo que deu ser una suma del que hi ha en el romanent. Van apujar finalment el POU aquest d'aquí de les Graneres, perquè l'he perdut. Aquest POU ens va donar una subvenció de 103.000 euros i crec que ens vam moure al voltant dels 90. I no vam arribar a esgotar el 100% de la subvenció, perquè no va haver més despesa tampoc. Al final no ha augmentat el capital. S'ha fet un altre aforament i hem augmentat molt poquet. L'aprofitarem, creuarem el carrer i connectarem per poder aprofitar. Creiem que podem arribar a treure l'import de el volum d'una cisterna diària, per dir alguna cosa. Però ara mateix els dinerons que puguem fer servir i invertir primer faran cap a l'etapa, a la planta potabilitzadora, però com sabeu també hi ha una altra subvenció important que és la dels equipaments, la de l'osmos i tot el que s'hi ha de posar, però com totes les subvencions ja veieu que primer les hem d'avançar i després ja arribarà quan les cobrem. Per tant, ara mateix no destinarem diners en altres llocs, els destinarem a l'etapa, però sí que s'aprofitarà de seguida després. Vas fer la pregunta que sobre els mossos que volia comentar? Sí. I et van dir que res, no? Que no hi havia cap tipus de problema, ni feia malbé res, ni causava cap d'això. Perfecte. Doncs nosaltres en principi ens votarem en compte perquè no hem format part de tot això i... Nosaltres tampoc hi hem format part d'això, ho fa la Diputació, no? No, hem de votar perquè donem compte de la liquidació. La liquidació, a més, com et comentava, ens la fa la Diputació, no es fa l'Ajuntament. Ens fa el tancament, sí, el que sí que després ajuden en el cas de secretaria d'aquest tancament a treure'n la liquidació, però vull dir, aquesta feina comptable s'acaba fent des de la DIPU, per tant, l'únic que fem ara és aprovar-nos, es va aprovar un decret i avui donem compte al ple perquè ens dieu tots conèixer. Molt bé. I el tercer i últim punt és l'aprovació de l'última certificació de l'obra del projecte d'accessibilitat, que és adequació i millora de l'accessibilitat de l'edifici de l'abadia de Riudecanyes. Aquest projecte és aquell que va consistir en fer més accessible l'abadia per en un futur poder anar donant ús als diferents espais, acondicionar els diferents espais i posar-los al servei que correspongui. Us comento així molt per sobre a nivell de números com hem anat, perquè més o menys sapiguem com queda la cosa. Si recordareu, quan es va posar la primera vegada al pressupost municipal l'obra d'accessibilitat de l'abadia, teníem sobre la taula un projecte que pujava 240.000 euros i això és el que vam consignar al pressupost municipal. Finalment, abans de treure la licitació, aquest pressupost es va refer, el projecte es va refer, es va reajustar i de 240.000 vam baixar a 215.000 euros. Sempre parlo amb preus finals, amb IVAs inclosos i amb preu final a pagar per l'Ajuntament. O sigui que vam visitar una obra per 215.000 euros, va tenir una baixa molt important, que va arribar a baixar fins als 181.000, però després, com amb l'execució d'obra, doncs hi ha hagut diferents coses. Hi ha hagut bàsicament dues o tres coses. Un amidament de runes bastant més gran, que ha fet encarir tota la partida aquesta de transport i tractament de runa.
perquè com sabeu es van derrocar les cales, hi ha hagut més eminament d'arrunar del que es calculava en el pressupost. Després hi ha hagut un altre inconvenient, és que a la part de fora, sota on hi ha l'escala, sota l'escala es va trobar com una espècie de dipòsit, més aviat d'aigües residuals que una altra cosa, però que s'ha hagut de sanejar, s'ha hagut de reomplir, s'ha hagut d'incorporar com a part dels fonaments, per tant també s'hi ha hagut de fer actuacions, i la part més grossa que ens obliga a canviar ha sigut l'ascensor, que en el primer moment, quan es va calcular, hi havia un ascensor dissenyat a portes de 180 graus, o sigui que entrem pel davant i sortim pel davant, perquè era un ascensor que anava al mig de l'espai, però finalment ha acabat sent un ascensor que havia d'anar al racó i per tant té unes portes a 90 graus. Entrem i sortim per la dreta sempre, o entrem i sortim per l'esquerra, al baixar. Llavors, això ha encarit el projecte, de manera que el tancarem i certifiquem l'última certificació. Si recordeu, us havia dit que havíem licitat el primer projecte de 240, es va reduir a 215, vam licitar a 181 i tanquem a 212. Per tant, a la partida no ens ha fet falta diners perquè ja els hi teníem de bon inici, és més, n'hi sobrat. I pel que fa a les subvencions d'aquesta obra, en teníem tres. Teníem una subvenció nominativa de 100.000 euros de Diputació, teníem una subvenció del Consorci Líder de 100.000 euros, que eren 99.990, o sigui, 100 i 100, 200, i també havíem proposat del Fons de Transició Nuclear estirar uns 15.000 euros cap aquí, i aquí ens anàvem al total d'aquells 215.000 que eren els subvencionables de 240. Clar, l'obra ha reduït import, per tant, les subvencions també reduiran fins al 90%, que és el màxim subvencionable que podem tenir. Així és que els 15.000 euros del Fons de Transició Nuclear els podem redistribuir i les altres dues no, perquè una és nominativa expressament de Diputació per aquesta obra, per tant no la podem reconduir a un altre lloc, i l'altra del Consorci Líder tampoc, perquè també va específicament destinada a aquesta obra. Possiblement d'aquests 100.000 i 100.000 doncs acabarem fent servir 90 i escaig i 90 i escaig. Vol dir que aquesta obra al poble li costarà ben poquet. No tenim el número 1 afinat a nivell de subvenció, a nivell d'obra sí, però a nivell de subvenció com quedarà ben poc. Doncs pagarem aquest 10%. Pagarem el 10% d'aquesta obra. I així és com ha anat. Ara la podem donar per acabada i esperem ben aviat poder començar la proposta del POSC, que en principi aquests dies ha de sortir la definitiva i poder acabar de donar enllaçar per al resta d'espais i poder-los donar la forma necessària perquè després puguin començar a parlar de serveis. I aquest és el punt 3 de l'última certificació. Sí, no, jo volia fer un comentari, perquè ja que no formem part a l'hora de la licitació, ni del concurs, ni sabem qui entra, ni qui surt, ni qui es presenta, però sí que trobo que portem una tendència, suposo que deu ser el criteri d'agafar els pressupostos per la baixa, que encara s'han de modificar, s'han de pujar, perquè s'han trobat pegues, no sé jo fins a quin punt, si es fa l'estudi d'una obra i té un valor, que se li doni per concurs a una persona que et doni amb un preu que podies dir temerari, que encara s'hagi de modificar perquè no arriba, perquè no és això. No sé si això al final afectarà les qualitats en coses d'aquestes, però considero que no... Potser s'hauria de canviar el criteri. El criteri d'adjudicació. Sí, perquè considero que fer unes baixades tan fortes amb un pressupost de 200 i pico mil euros a 180 i que encara s'hagi de tornar a pujar, no ho trobo gaire correcte, però són maneres de fer. Amb algun punt per sortir això? Sí, evidentment, però més que maneres de fer crec que els criteris de licitació són els que són aquí a tot arreu. No en tenim d'altres. I el fet que s'hagi modificat l'obra al final és criteri de la direcció d'obra, aquesta i en qualsevol obra. Com sabeu, la direcció d'obra té la capacitat, mentre està en execució,
arribar a modificar fins a un 3% com a preus contradictoris, fins a un 10 d'una altra manera, fins a un 20%. O sigui, pot arribar a modificar fins al punt que hagi de no només modificar el projecte, sinó que hagi d'arribar a modificar el contracte fins i tot. I això és, com a mínim, la norma empara a la direcció d'obra de poder dur a terme aquests canvis. I ja no és que sigui un tema d'una política més d'una manera o d'una altra, sinó que és el que hi ha. Ja, el que passa és que al no ser una persona física aquí 24 hores que pugui controlar bé el tema de l'obra, que va venint com poden o quan tenen temps, considero que se poden perdre detalls durant la construcció i aquesta, te torno a dir, suposo que deu anar a canvi de la qualitat dels materials utilitzats, però res més. I dic tot. Doncs dic tot. Passaríem a l'aprovació de l'última certificació de l'obra i per tant ens torna a passar a votació. Doncs vots a favor, abstencions, vots en contra. Doncs quedaria aprovada i ara sí, no hi ha més punts a l'ordre del dia. Ho donaríem per acabat. Si no hi ha res de nou ens veiem a la boca. Sí?